Alors vous êtes un Nous dans le personnage principal, je joue le trappeur, il y a bon, même Ara, traversem les carrés dans le peuple dans les tech, il n'aime cap à la fond des bouches. La fond des bouches est un lloc où on a ira, tenim caçaires de manger, pan jojo, van trapar les patxades de l'os. I aquesta nit va quedar per allà, llavors anem a veure aquellos. Anem al trapà, vaig me servir de la meva dona, la Rosetta, per fer venir, perquè l'ours és la primavera que arriba i tinc molt menester de la Rosetta per fer venir. Un cop que haurà saït de la seva bardissa, sí, farem venir cap a la plaça. I farem fer totes les coses que va fer les males coses que va fer a les dones del poble, els hi feia de tot, els hi feia ballar el ball del matrimoni, del casament, i fins a la plaça pública. I acabarem en la plaça pública, on li tallarem la pell, i un cop que la pell serà tallada, tornarà a venir un home. I això és un signe de la primavera que arriba, de la gent, que, dels animals que tornen a ser homes i dones. I del mal que torna ser bé. Vete aquí. Ara tenim un bon temps per la caça i farem el que podem per agafar aquella mala bèstia. I vosaltres qui sou? Som les tortugues. Som la representació de la lluna. Avancem, avancem. No, no és ell. Espereu! No és aquí. És aquí! Agafeu-lo! No. Fes-hi ple! Oh, pobre, quin animal, quina bèstia! Per què fas això amb la faldilla? Se va al davantal, l'autor. Rosa, Rosa! Què feu amb això? Perquè... Ah, c'est les boutes pour voir l'agressivité de l'ours. C'est l'esprit du mal. Fais-lui bien. Vous
patin avant de le mal. Alors, bonne santé à la flyer, sans tape de mental. Lève la cour en l'air. Iri condimoni. Elle dit fai vai al vai del matrimonio. Thank you.
és una festa que es fa de molts anys, això d'aquí. És l'avinguda de Lourdes a Arles. Després se fa a Sant Llorenç i a Prats. Magnífica. Al final s'ha mort i doncs va bé, s'ha matat, s'ha casat. Sí. Estàs cansat? Un peu. Parce que la chaleur et tout ça, cette année, c'est un peu un calor, rude, mais tout de chaud, comme on est bien en forme, ça se passe bien. A chier maintenant, t'as quel gros animalas. De toute la Catalogne, ningú el sentira. Si n'a qu'ho veuen, el mataran.